Dos punts de Barcelona, dues institucions, dues col·leccions, una sola exposició i una pregunta. On és l'art d'avui? L'obra social La Caixa i el Magba presenten Art, dos punts. Barcelona viu l'art contemporani. Després de 3 anys de col·laboració, l'obra social La Caixa i el Magba organitzen a Barcelona una gran exposició conjunta de les seves col·leccions. Instal·lada simultàniament a Caixa Fòrum i al Magba, Art, dos punts, planteja un recorregut per les dues institucions que explora els diferents episodis de la modernitat i les avantguardes a Barcelona des de la creació contemporània. El punt de partida són dos grans esdeveniments, les exposicions universals de Barcelona de 1888 i de 1929, que van suposar gràcies a l'arquitectura i les arts aplicades que despertés la ciutat moderna i global que, molt aviat, acolliria també les avantguardes rupturistes i radicals. A les sales de Caixa Fòrum, el protagonisme és per la generació de la postmodernitat que als anys 80 i 90 mostraven, així, les inquietuds que tenien davant d'un món canviant. Amb instal·lacions com aquesta, Trajectòria de la llum a la caverna de Plató, Mike Kelly qüestiona els mites de la nostra cultura i reivindica el fet de conèixer el món a través de les experiències del cos. I pintures com les de Gerhard Richter i Marlene Dumas exemplifiquen com els artistes postmoderns centren l'atenció en el subjecte fràgil i desencisat davant d'un món globalitzat. Organitzada per nuclis temàtics, l'exposició repassa el diàleg constant entre modernitat i avantguarda, entre les ganes de transformar el món i la voluntat de trencar convencions. A les sales del Magba podem veure com ho van aconseguir Marshall McLuhan i Andy Warhol, entre d'altres, col·laborant amb Aspen, una revista concebuda com un museu portàtil que va revolucionar la relació de l'individu amb l'art. O Juan Muñoz, que amb les seves obres va contribuir a recuperar el realisme i les figures humanes que l'abstracció i el minimalisme havien eliminat. Recorre el trajecte entre Caixa Fòrum Barcelona i el Magba. Observa i escolta les veus de l'art que han modelat la consciència pública de la nostra ciutat durant les últimes dècades i comparteix la visió que tens de l'art al web art2punts.com.